Hola, bones, soc l'Enric, tinc 28 anys, soc d'aquí Manresa i d'aquí res agafaré aquesta bicicleta i m'aniré al Japó amb ella. Doncs principalment sortiré des d'aquí Manresa, pujaré cap a França, Itàlia, baixaré a Eslovènia, llavors baixo cap a Macedònia, Grècia, entro cap a Turquia, de Turquia a Geòrgia, de Geòrgia travesso el mar, després Uzbekistan, Kazakhstan, Xina, Tailàndia, Cambodja, Vietnam i vol o ferri o vés a saber què fins a Japó. Llavors de Japó, des de la part de baix fins a dalt, que hi ha com una mena de Camino Santiago, i a acabar a Sapporo vull fer una cervesa. Tot per una cervesa? Si la setmana la divideixo en 7 dies, 6 pedalejar, un descansar, i els dies que pedalejo fer entre 60, 50 si hi ha molt desnivell, fins a 100, 100 i alguna cosa. Tot això surt de que fa 2 anys vaig fer el Camino Santiago des d'aquí, i vaig conèixer 2 persones que em van canviar el paradigma, que em van dir no, deixem les nostres feines i ens anem a Mongòlia en bicicleta. I vaig dir, però esteu tarats o què us passa? I no, en plan, 2 anys després, aquí em trobo en la mateixa situació similar de deixar-ho tot i anar-me'n d'aventura.